autor, Daniel Climent, un dels coeditors, junt amb Toni Conca i Toni Velda, del llibre Plantes Valencianes. Són noms que figuren així a la portada, perquè en una portada caben pocs noms, però realment això hauria de ser llarguíssim, començant pel servei de publicacions, sense els quals un llibre així, un llibre com estos, no hi seria, uns llibres de tan excel·lent factura que tenen darrere una feina immensa, dels quals els artistes, perquè les expressions que figuren aquí, pareix que s'acaparen tot el mèrit, no ho és cert. És una obra coral, en els quals aquí figuren tres noms, però també dins apareixen els noms d'alguns dels que han participat en, per dir-ho així, capítols importantíssims per entendre tot el que després serà el nucli de l'obra, que són les plantes valencianes. Són també partícips els que han treballat en aspectes com el relleu, el clima, l'ambient ecològic en el qual aquestes plantes tenen sentit, o alguns dels usos, fins i tot industrials, que s'han donat als coneixements tradicionals que han després s'han transformat en coses tan, diguem, nostres també com el cerbero, per dir-ho així, clar i ras. Perquè es tracta d'un llibre d'etnobotànica. Vol dir, no és un llibre de plantes en el sentit botànic, exclusiu, de descripció botànica des del punt de vista científic, tot i que darrere de cadascuna de les descripcions està tot el saber, tota la saviesa antiga i moderna i contemporània respecte de les plantes, la part botànica. Però repeteix que és un llibre d'etnobotànica. Com ens hem relacionat els humans amb les plantes. Els humans, des de ben antic, hem tingut vincles enormement importants amb les plantes. Hem viscut i vivim gràcies a elles, gràcies a la sabidoria acumulada sobre els continguts diversos de les diferents plantes en què ens trobem. Continguts que poden ser les fibres, que poden ser els colorants, però que poden ser, evidentment, les medicines o els aspectes alimentaris. També els aspectes simbòlics. El catàleg de relacions dels humans amb les plantes és extensíssim, inacabable, i continua havent investigació sobre allò, perquè cada volta ens enduem sorpreses sobre substàncies que fabriquen les plantes que ens ajuden a millorar la qualitat de vida. De plantes útils, útils en el sentit que hem heretat els coneixements d'elles, no vol dir que les altres no ho siguin, n'hi ha tot un cafís dins del mosaic global. Aquí en el País Valencià d'unes 3.500 espècies diferents. 3.500. Naturalment hem renunciat a posar-les ni tan sols a fer el llistat, perquè ens hem centrat en aquelles espècies en les quals hem tingut més relació. Dins d'aquestes espècies, amb molt bon criteri, els editors ens van dir: vamos, els responsables, ei, no aneu més de 100, no siga que a la gent li agarri un mal. Altíssim, únicament que fora pel pes del llibre. És un llibre, diguem, de batalla en el millor sentit de la paraula, que vas amb ell, pots anar amb ell damunt, gira al camp i trobar-te de bon segur un bon grapat de plantes que estan així, però que també pots llegir tranquil·lament a casa i dir: ara, quan isca al camp, quan la reconega, veuràs tu el que li dic. Li dic gràcies a aquesta planta per estar ahí i haver-vos aportat tantes i tantes coses. De fet, podem agarrar el llibre i obrir-lo per a un bulgam, perquè són una mena de fitxes, en el que la camomirla o el rabé de gat o la sàlvia o els espígols te'l trobaràs. Però no trobaràs només l'aspecte, torna a dir-ho, botànic, exclusiu, de com és el calze, com és la corol·la o com és, en quina època floreix, sinó trobarem allí, per exemple, els refranys i les dites que s'han fet al voltant de les plantes. Rabé de gat i s'ha curat. Bé, doncs ja estaríem en moltes coses, que ha sigut una panacea, que ha servit per a curar moltíssimes malalties, generalment lleus, evidentment, ningú es parlarà que aquí anem a trobar-nos
un compendi de milagres, de plantes miraculoses, en absolut. Hi ha una certa distància crítica en dir tradicionalment s'ha fet servir aquesta planta per al mal de gola. Però clar, mal de gola n'hi ha molts, mal de gola és un símptoma. N'hi ha moltes altres coses que requereixen, evidentment, tractament metge de més altura. Però per a infeccions lleus, per a trastorns, diguem, comuns, sí que ha hagut tota una tradició importantíssima, plena de saviesa i d'experiments. D'experiments que ara estarien serien pràcticament impossibles de fer. Abans un xiquet, un major, estava malalt, diu, anem a donar-li a veure com li va. Si es posa obert i cau cap arrere, pues no, anem a provar-ne una altra, perquè ha sigut a Xina, eh? No vulguem, ara no podria fer això, òbviament, eh? No, òbviament, eh? Però és que això quan s'ha transmès, i s'ha transmès de moltes maneres, s'ha transmès amb la paraula que amaga informació, que li diem boja al timonet, si diuen xàbia boja al timonet, és perquè servia per a embotjar els cucs de seda. Tenia informació darrere les paraules, i d'això parlem també. S'ha transmès a través d'una cançoneta d'un ritual, la informació que s'acumulava. S'ha transmès a través d'un símbol, d'un refrany. S'ha transmès també dient-li, mira, quan estiga malalt d'aquestes símptomes, poso aquesta rameta en infusió i resa tres parenostres. Ara què passa? Que molta gent ja no se'n recorda ni com és un parenostre. I ara havies de preguntar a la gent, quan investigues, dius, escolta, vostè el parenostre com el... Home, però això ho sap? No, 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 per favor, digue-me-ho. Ell te'l recitarà o te cantarà una salve regina. I aleshores tu el que farà serà transformar això en un temps. I a més, tens, després acompanyaràs i diràs, convé que estiga en ebullició tants minuts. Això és la feina també dels etnobotànics. Transformar un llenguatge antic, carregat de connotacions, en un altre de més modern, que també ajuda a projectar cap al futur noves investigacions. És tot, aquesta substància que podria servir com un cosmètic, com un edulcorant, com un pal·liatiu de la picor. Clar, l'etnobotànica és un pont entre un passat, el més antic de la humanitat, quan els primers humans s'enfrontaven al repte de la supervivència diària, i amb un futur en el que matèries com la bioquímica, la genètica molecular i demés poden trobar en aquests llenguatges ben transformats i ben adaptats formes d'interpretar el món natural, en concret les plantes, algunes de les quals estan en aquest llibre. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies als tres. La relació de llibres que hem publicat, perquè no hem tingut temps de parlar-ne de tots, el primer va ser Voleix del País Valencià, després la Canal d'Alcoi, després la Font Roja, posteriorment l'Alcúdia d'Elx, després va publicar a Algèria Una mirada des de les dues ribes, La festa d'Elx, La pesca a la Mediterrània, Alacant en guerra, Les torres de l'Horta, Oriola, la ciutat, el riu i l'Horta, La via Augusta pel País Valencià, Jesuïtes valencians, Climes i temps del País Valencià, Modernisme a Novelda, Plantes valencianes i el campus de la Universitat d'Alacant. N'hi ha altres en marxa, com dedicada a la llum, però bé, això serà per a més endavant. Moltes gràcies per l'atenció.